l'exposició, però com diuen, les coses del directo ens ha obligat a canviar una mica els escenaris, però la presentació la posem en marxa igualment. Ens fa moltíssima il·lusió presentar-vos Un mar de Tul, el Redfí. Per no liar més la cosa, jo donaria la paraula a en Josep Maria Pruna, el regidor de Cultura, que faci la presentació una mica d'aquest acte i anem continuant. Els temps difícils que ens toca viure, crec que l'acte d'avui és un bon moment per recordar que la cultura és segura, no ens cansarem de dir-ho, i que tots els problemes que hi ha arreu està viva i segueix activa. Podem estar contents de presentar aquest llibre de l'exposició Un mar de Tul, el Redfí o Punta d'Arenys. Aquest llibre que ens explica una mica més extensament el que va ser aquesta punta que va portar el nom d'Arenys arreu d'Espanya i del món fa uns 100 anys. A l'hora de fer aquest catàleg, hem d'agrair molt la col·laboració de diverses persones. En Joan Miquel Llodrà, que ha estat el comissari de l'exposició, i de les historiadores Montserrat Viader i Heather Tomer i la pròpia directora del museu, la Neus Ribas. I elles han fet diversos articles que ens expliquen el treball de les puntaires, els dissenys, la història i també les similituds amb altres puntes europees. En el catàleg també hi ha molta documentació que ha fet en Joan Miquel, de totes les peces, i compta amb unes magnífiques fotografies d'Irene Masriera, sense oblidar el treball de disseny gràfic d'en Santi Artigas. Ja ho hem dit més d'un cop, però penso que és important agrair a tots els prestadors que ens han deixat aquestes peces, els museus, els col·leccionistes que tenen cura d'aquest patrimoni, i a mi, a més, m'agradaria recordar, i en el llibre també ho podeu veure, com en el Redfí encara es viu gràcies a les puntaires, a les nostres i a les d'arreu, que fan escola i tallers i que mantenen aquesta tècnica recuperant peces antigues, fent-ne de noves i adaptant-la a nous dissenys. Tot i això, ho podreu veure tant a l'exposició com en el llibre. Jo voldria animar-vos a venir a visitar l'exposició, és fantàstica. Penseu que aquesta és l'única oportunitat que veureu aquestes fantàstiques peces, ja que la majoria, quan tornin als seus propietaris, es guardaran en calaixos i armaris. El museu és un espai on us podreu trobar segurs i que us permetrà gaudir del patrimoni i de la cultura. També us convido a llegir aquest llibre, perquè ja és hora de reivindicar la importància d'unes puntes tan nostres com és el del Redfí. Jo ara ja us deixo amb el Joan Miquel Llodrà, comissari de l'exposició, i de la Neus Ribas, directora del museu, que condueixen aquesta presentació. Molt bona tarda a tots. Moltes gràcies, Josep Maria. Gràcies, Josep Maria. Moltes gràcies, bona tarda a tothom. Perdoneu els problemes que hem tingut tècnics. Estem aquí la Neus, per tant, anem seguint tot el que ens demana a nivell sanitari, el protocol, i per això ens trobeu d'aquesta manera. Bé, hem d'estar contents de presentar aquest catàleg perquè és el resultat de molt de temps de feina i d'esforç dut a terme des del museu. Des del museu, des de la direcció, amb la Neus Ribas, per part meva com a comissari que em va encarregar aquesta exposició, però també amb tota altra gent que hi ha col·laborat i que anireu veient. Alguns d'ells els veureu en aquesta retransmissió. Jo crec que hem d'estar molt contents d'aquest catàleg perquè materialitza l'esforç dut a terme des de fa temps del museu de potenciar una punta tan nostra com és el Redfí. Una punta molt nostra, però que encara, Déu-n'hi-do, lo desconeguda que és per moltíssima gent, tant a casa nostra com a fora. Per tant, el que pretén aquest catàleg és aproximament aquesta punta des de diferents punts de vista, des del punt de vista històric, des del punt de vista tècnic, des del punt de vista comercial i també fins i tot amb la intervenció de la Heather Tomer, que és una de les grans especialistes de puntes i col·leccionista de puntes a Europa, doncs incloure el Redfí dins aquesta gran família de les puntes europees. En fi,
no sé, Neus, si vols que fem una miqueta de Sí, documentaris sobre el comentaris. llibre. Jo crec que el llibre ens serveix una mica per ampliar, aquesta és la intenció, una mica d'ampliar allò que explica l'exposició i que sempre, quan plegues una exposició, es queda als calaixos i ja no es torna a veure. Jo penso que l'estudi realment d'aquest catàleg està bastant aprofundit. Hem intentat anar més enllà del que ja es sabia sobre el Redfi i gràcies a la col·laboració de moltes persones i sobretot de la investigació que ha realitzat en Joan Miquel i que segur que, i ja ho pots confessar, que t'has quedat curt i que t'hagués agradat anar més enllà, però bueno, els pressupostos són els pressupostos, què us haig de dir? I ens hem quedat aquí, en aquest catàleg, que penso jo que és un primer punt d'investigació sobre una punta que, curiosament, i això en Joan Miquel ho explica dins del llibre, a tota Europa es reconeixen puntes franceses molt similars al Redfi, com és la punta de Lille o les Malines, i en canvi el Redfi no és conegut, no té nom. I això, no sé, podem explicar el cas del que hem trobat al Metropolitan, no? Vull dir que és molt curiós, no? Que no sé si ho expliques en el llibre, però com podem explicar? Una de les puntes que vaig movent els braços perquè així sabreu que soc jo, Sí, clar. Una de les puntes que tenim exposades, amb una tovallola de combregar que ens ve del Museu de Badalona, doncs és una punta, un Redfi molt típic a casa nostra i que al Metropolitan també en tenen un fragment. Però ja a la catalogació no en diuen punta catalana, Redfi ni punta espanyola, per parlar genèricament, sinó que directament diuen que és punta francesa, de Lille o de Reims. I això és una reflexió que fem. Ara fa poc hem entregat un article també pel Museu de Badalona, per la revista del Museu de Badalona, i ens allarguem una miqueta més en aquesta reflexió, que el problema que passi això no és que siguin uns incompetents la gent del Metropolitan, Déu nos en guarda d'això, però sí que el problema és que des d'aquest país no s'ha fet gaire cosa per promocionar i per estudiar una punta com aquesta. Altres tècniques, com la blonda, per exemple, ha estat molt més coneguda. La blonda espanyola, al segle XIX, va tenir moltíssima fama, amb aquelles mantellines, amb aquelles goiesques, aquell estil. En canvi, el Redfi, que apareix esmentat a grans llibres de la història de les puntes, parlo, per exemple, de la Florence Louise en l'Hispanic Society de Nova York, o la Pilar Huguet, o la Carmen Baroja de Caro. Elles parlen del Redfi, però molt poc. 4 línies. L'encaje de Arenys, Redfi en català, però poca cosa més. I, per tant, fer una feina com aquesta, una exposició com aquesta, era una cosa que havíem de fer. I, de fet, continuo dient que és un punt de sortida. Aquest llibre és un punt de sortida, perquè han anat apareguent molts temes, molts aspectes que haurem de tractar en els pròxims temps. Òbviament, també he de fer esment a una cosa que es veu a l'exposició, i és que aquesta no és la primera vegada que ens aproximem al Redfi. Penseu que el 1999 ja la Núria Marot, que també la tenim amb nosaltres, la veureu després, i la Lola Cimarro van fer el llibre El Redfi català, el Redfi o Punta d'Arenys, un encàrrec d'en Jordi Palomer, director del museu. Per tant, nosaltres no hem inaugurat res, sinó que podem considerar aquell llibre del 99, que molts segurament potser haureu vist, la coberta és molt particular, doncs és l'origen del que és ara aquesta exposició. Exacte. Llavors, aquesta exposició, que a més d'aquest catàleg us convidem a venir a veure, no us la podeu perdre, ha comptat amb la col·laboració de prestadors, com deia en Josep Maria Pruna abans, d'arreu del nostre país, d'arreu de Catalunya. I, lamentablement, una de les persones que havia de parlar avui amb nosaltres, la Sabina Armengol, una de les persones que ens ha deixat en préstec una de les peces, no hi podrà ser. Però sí que tenim entre nosaltres potser una de les peces que la gent se n'admira més, que són les peces de vestits de núvia de l'Arca de Barcelona. Per això tenim a la Carmina Pairet, que em sembla que ara ja la teniu. Hola, Carmina, què tal? No et sentim? Sentim a la Carmina? Ara sí, crec, Ara sí, fantàstic. Què tal? Moltes gràcies d'haver-me convidat en aquesta presentació. I en aquests dies tan complicats s'agraeix molt el calor aquest que esteu oferint. Us vull agrair al principi. Nosaltres som l'Arca, aquesta que deia Josep Maria Pruna.
on es guarden les coses i on aniran aquestes peces que ens ha dit, que potser ho vols explicar una mica abans, o Neus, si per la gent que no ha vist l'exposició, explicar una mica el que hi ha. Vols dir a l'Arca, a la vostra botiga? Al museu, l'exposició. S'ha dit, sí. És el que deia, que hi ha 2 magnífics vestits de núvia d'una col·lecció que intenta recuperar el Red Fi i que em trobo que se n'en surt no bé, magníficament bé, perquè tothom es queda embadalit amb aquells vestits. I jo crec que és una de les grans peces d'aquesta exposició i que a mi m'agrada moltíssim perquè la vostra proposta, ho hem parlat a vegades, realment això de recuperar peces antigues com feu vosaltres i tornar-les a un món més contemporani però que a la vegada veu de la tradició, us ho trobo genial. I d'això m'agradaria que ens ho expliquessis tu mateixa, Carmina. Esteu veient ara les imatges, per exemple, hem cedit dos peces de la col·lecció Cordelia i el Marc de fa uns anys que, de fet, la punta del Red Fi és l'origen que ens va inspirar la col·lecció amb aquesta relació tan maca que té la punta del Red Fi, que suposo que en el catàleg també apareix amb el mar, no? Amb aquesta foto tan bonica que heu posat en portada. I aquí ho veieu, no? Tant en les ombrel·les com en el vestit que veieu a l'esquerra, aquest és punta al coixí més, no tant de... Però ara veureu una altra que és tota feta als tirants amb punta de Red Fi. Igualment que aquesta brusa, veieu que és una brusa i una faldilla de tul, que és un 2 peces, i aquí entra el tema aquest que estava explicant la Neus, no? La idea de portar-ho cap a la núvia contemporània que estem veient, i més amb la pandèmia, que està canviant moltíssim. Demanen peces versàtils, demanen peces més sostenibles i, per exemple, el fet d'això d'introduir el 2 peces, després aquestes núvies, així com abans es guardava en un arc que ja no tornava a sortir, la gent es torna a posar el vestit de núvia. Llavors hem de pensar unes peces que siguin portables, que siguin versàtils i sostenibles perquè hi reincorporem peces antigues de Red Fi català, i una altra no s'ha vist molt, però també hi ha un fond de Bonet, que era unes peces semipreparades, brodades també, que les venien a les merceries, però antigues. Llavors intentem recuperar totes aquestes peces perquè sigui... I treballem en el nostre taller que tenim a Barcelona mateix, a la Baixada de Santa Eulàlia, amb mans locals, integrant també teixits que intentem que siguin els més sostenibles possibles, per oferir aquesta nova núvia amb un perfil, la núvia millennial, que ara n'hi diuen la núvia pandemial, que està canviant molt. Però que sí que aprecia... Sí, perquè és que estem en crisi total, perquè les pobres no saben quan es casen. Unes es volien casar a l'octubre, tampoc s'han pogut casar a l'octubre. Llavors, la gent ja no pot aplaçar 2 anys, estan fent uns casaments a 2 temps, casaments civils, en el qual aquestes propostes els hi encaixen perquè els enamora que hi puguem posar-hi puntes antigues. No totes potser ho poden pagar, intentem posar-hi puntes a mà i a vegades puntes mecàniques, però la que ho entén, encara que sigui un trosset de punta, i si més si li expliquem què és la punta, el Rolls Royce de la punta catalana, que sempre ho intentem explicar, no? Perquè és veritat que la gent no el coneix, el Red Fi, No. Amb això estem totalment d'acord amb tu, que no es coneix prou. Bé, i volia agrair la feina del Joan Miquel, que sempre ha fet un treball magnífic, i el de la Neus, perquè sempre heu estat al capdavant de defensar aquesta punta i fer una feina meravellosa. Espero que en el futur també puguem, sempre us dic, unir aquest món del disseny tan interessat per les puntes, tant que la desconeix tant, amb el món de les puntaires i de la gent que els fa, que els fascina. No sé si heu vist les últimes 2 col·leccions, tant de Dior, en aquell vídeo que et vaig passar, Joan Miquel, i també de Dolce & Gabbana, que posen les mans en la publicitat, les mans de la gent que està fent els vestits, i surten mans de puntaires. Us animo a veure'ls perquè amb un altre registre, que és el que intentem nosaltres, amb un altre llenguatge i amb les formes d'avui en dia, a través d'Instagram, a través de vídeos,
a través de... Volem intentar preservar aquest patrimoni que per nosaltres és tan important i fer-lo arribar a aquestes noves, amb els còdics d'aquestes noves generacions. Jo sempre us hem d'agrair moltíssim la col·laboració que hem tingut sempre amb el museu, la vostra predisposició i, a més, que jo sempre que tinc alguns amics que venen a Barcelona sempre els animo a visitar la vostra botiga perquè és un dels llocs més encantadors que hi ha a Barcelona i que sempre us he dit. A baixar ara al barri gòtic que necessita realment a la gent local, a la gent de Rodalies, perquè és que si no se'ns està fent molt difícil a tot el barri continuar amb els negocis. Però bueno, estem aquí lluitant i seguirem. Moltes gràcies, Carmina. Moltíssimes gràcies i digues. Jo només, per animar una miqueta la gent que no hagi vingut a l'exposició, les peces que ens deixa la Carmina, que ens deixa l'Arca, podem parlar, ara que està tan de moda, sembla que ho haguem inventat nosaltres, del que és el reciclatge. I una de les virtuts de les puntes és que moltes ens han perviscut pel fet de que s'hagin reciclat. I qui vingui a l'exposició veurà que tant en un vestit com en l'altre estem parlant de puntes que ara les fem servir per un cos, per una brusa, per dir-ho d'alguna manera, i per un vel, però que anteriorment segurament s'havien fet servir per altres coses. Sí, segurament una brusa. No fem un spoiler, però és perquè la gent s'animi encara a veure l'exposició. Sí. Ara n'hi diuen upcycling, de reciclar i elevar, però és el que s'havia fet sempre i havien fet les nostres àvies, que era retransformar, no? I llavors, seguir amb aquesta com narrativa per nosaltres dona sentit a la nostra feina. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies, Carmina, moltíssimes gràcies i esperem que vinguis a veure l'exposició. No, sí que vindré, Quan acaba? Perfecte. Home, acaba encara el desembre, no? Sí, encara queda temps. Ja estarem una altra vegada amb disposició de venir, segur. Perfecte. Moltíssimes gràcies. I adéu. Vinga, adéu. A reure. Bueno, doncs ha estat molt interessant el que explicava la Carmina. I ara amb una altra cosa ben bé molt diferent, volem parlar també amb una mestra artesana puntaire. Allò que parlava la Carmina, la cosa necessària de combinar el treball dels dissenyadors amb l'ofici, que són les puntaires. I així donem la benvinguda a la Núria Marot. Núria, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per estar amb nosaltres. Bona tarda. Molt de gust. Et deia que gràcies per estar amb nosaltres aquesta tarda per presentar el llibre. Molt de gust. Perquè realment l'exposició té molt de sentit veure també el treball que ha fet la Núria i que està en l'exposició, però sobretot jo penso que el que s'ha de reconèixer a la Núria, a més del llibre que vam fer amb la Lola, és tots els seminaris de Redfi que al llarg d'anys i reanys ha fet possible que molta gent aprengui Redfi gràcies a la Núria Marot. Ja estem veient la peça, Núria. Ens pots explicar una mica com és aquesta peça que tu ens has deixat? Bé, aquesta peça és una còpia del vestit de batejar que duia el meu fill gran l'any 1977, que va ser quan se'l va batejar, Santa Pau, i era fet d'organdí i brodat suís. I jo sempre havia dit que el volia que tingués de Redfi i fet a mà, perquè això tot, les costures, tot, el forro que porta dintre, tot és cosit a mà. No hi ha res que hagi tocat la màquina. Val a dir que aquest és el segon vestit que he fet, el segon faldó de batejar. El vaig fer un pel meu fill petit i aquest és el de l'Enric. I és una còpia, l'altra era una còpia del 1946 i aquesta és una còpia del 1977, que va ser quan se'l va batejar. El volant que hi ha a baix és un volant dibuixat i picat per la Casa Castells. Els entredosos que baixen al llarg del vestit, que és d'organdí, i el gorrito i tot és una adaptació del dibuix copiat del volant fet per Glòria Bilbeny, dibuixat i picat per ella. Crec que ho va fer en gran encert, ja que un cop el vam tenir muntat i posat, vaig veure que quedava, doncs, com a mi m'agradava. Quedava bé, quedava molt bé. Em va fer molta il·lusió, tant igual aquest que l'altre.
El primer va sortir a la primera plana de Labores a l'Hogar, l'altre que vaig fer, i també era molt bonic, però no tenia res a veure amb aquest. Són peces que agraden a tothom, perquè són peces boniques. A més, són peces que... Ui, em sembla que se'ns ha que ser més boniques o no puguin ser tan boniques, no deixa de ser la importància de la punta, que és una punta que, tot i sent fràgil com és molt resistent, perquè es treballa en consciència, es treballa ben treballada i és una punta que accepta ser rentada, midonada, planxada. A veure, sembla... Doncs, que hi ha algun problema? Núria, una cosa que sempre em feia molta curiositat quan feies els cursos i també parlant amb tu, és que la gent deia que quan començava a fer el ret fi no volia tornar a fer altres puntes més senzilles, que era com quedaven com enganxats en fent aquest tipus de puntes. Jo almenys recordo que m'impressionava perquè veies que la gent s'entusiasmava amb aquesta tècnica. Això té una lògica. A veure, jo, a part de treballar i ser especialista, perquè puc dir que sóc especialista en el ret fi, he fet moltes tècniques. I sobretot les belgues, elles tenen els seus esquemes. I quan treballes el torchon, que 2 i 2 són 4, perquè sempre treballes amb la mateixa quantitat de boixet, o treballes els guipurs, que són en fils gruixuts, i treballes les belgues o les que tenen esquema, t'acaben cansant, perquè has d'estar mirant l'esquema i anar treballant. I no penses el que estàs fent. En canvi, el ret fi és anàrquic totalment, no hi ha esquema. Una puntaire pot fer d'un patró, el faran 2, 3 puntaires i cap punta serà igual. Ni amb densitat com espessor, ni amb els punts, poder una posarà mig punt i l'altra posarà punt sencer, o... És creativa per la persona que la fa. Aleshores, quan comences a fer ret fi, te sents identificat amb el que estàs fent, amb el que estàs creant, i llavors és per això que jo, que em faig de tota mena, perquè faig de tot, doncs realment, quan agafo un ret fi, disfruto moltíssim, la veritat. Jo, ja que tenim la Núria aquí, a banda d'agrair-li, no només que sigui aquí i que ens hagi deixat aquesta peça, sinó a la Núria se li ha d'agrair, això la gent d'Arenys ja ho sabrà, però que mai que tenim un dubte, qualsevol pregunta que li hem de fer, qualsevol interrogant que se'ns planteja pel camí, la Núria està molt pròxima a nosaltres, físicament del museu, que està al davant del museu, però sobretot sempre, Núria, moltíssimes gràcies perquè estàs disposada a ajudar-nos i a donar-nos tot el teu coneixement. A banda d'això, també que tinguem la Núria aquí ens permet parlar de Flor d'Alba, de l'Associació de Puntaires Flor d'Alba, perquè la Núria va ser una de les fundadores i és una associació, òbviament, molt activa a Arenys i que també és present, hem volgut que estigués present en el museu. Vull dir que també, gràcies al teu vestit de bateig, podem parlar dels castells, la família Castells, que sí o sí, res que fem a Arenys, vinculat a les puntes d'Arenys, hem de parlar per força dels castells, que a l'exposició també són molt ben representats, amb una fantàstica, amb una tovallola unes tovalles d'altar. Vull dir que moltíssimes gràcies per tot el teu coneixement i sobretot la part tècnica, perquè una cosa podem estudiar la punta des del punt de vista estètic i històric, però sense els teus coneixements de puntaire, d'experta, especialista en el ret fi, doncs moltes vegades se'ns escaparien molts detalls que són importantíssims. I a moltes puntes afegiria jo, no només en ret fi, sinó perquè jo qualsevol dubte que tinc, sempre pico la porta i la Núria sempre baixa i em dius, no, això és així o això és així. I gràcies a ella tenim una bona documentació. Per mi ha estat sempre un plaer poder examinar una peça perquè per mi mateixa tinc l'oportunitat de descobrir una peça que jo no conec. Però m'agradaria també deixar clar que la importància dels castells va ser perquè ells es varen atrevir i es van dedicar a sortir
d'Arenys, a anar a l'estranger, a comercialitzar. Jo no he sigut negociant, he sigut docent. Vull dir, jo m'he dedicat a ensenyar, però he estat 9 anys anant a Galícia, Astúries, Màlaga, Xàbia. Vull dir, he voltat moltíssim donant classes només, exclusivament, classes de Redfi. I la veritat que no he anat a més puestos perquè jo no he volgut, perquè de demanda n'hi havia, demanda de gent perquè anés a donar cursos n'hi havia. Però jo destinava el mes de setembre a la Tournée i les 4 setmanes de setembre estava o bé a Galícia o a Màlaga o a Xàbia o a Astúries o allà on te'n toqués anar. I això trobo que també dona molta importància a que la gent de fora tingui l'oportunitat d'aprendre i de conèixer el Redfi, perquè de no haver sortit jo la gent tampoc hagués pogut venir. Tot i que de Llucet eren en places reduïdes i venia molta gent de fora, sí, però això no donava prou peu que ens sigués conegut arreu d'Espanya com a punta de categoria, que és. Sí. Doncs, Núria, moltíssimes gràcies per participar en aquesta presentació, per deixar-ne la peça i per tot. Per tota la col·laboració que sempre ens has fet. Jo vull donar les gràcies a vosaltres i vull dir que ahir em va arribar a les mans el catàleg i que us vull felicitar perquè realment el catàleg és un catàleg important i molt bonic, molt bonic. De debò us felicito perquè ha sigut un encert. Moltes gràcies, Núria. I si us sembla bé, continuem una miqueta. Gràcies. Continuem una miqueta. No sé si podríem obrir i ensenyar una miqueta, no? A veure, en Joan Miquel parlava dels articles introductoris. Tenim amb ell, evidentment, la Heather Toomer, que és una gran historiadora anglesa que ens parla de les similituds amb la Purta. Però també tenim la Montse Vidader, que ens parla de l'aprenentatge de les puntaires, que jo penso que és un tema realment també molt desconegut i molt interessant. I si em permeteu també, jo també tinc un article dedicat als mostraris que tenim, que gràcies als mostraris podem veure l'evolució del disseny. I finalment el catàleg, potser la part més... Veig que ja has... Sí, ja he començat a guixar. Ja has començat a fer notes. En aquest catàleg també hem d'agrair el disseny i el treball que ha fet al darrere en Santi Artigas, que pobre sempre ens ha de fer molt de cas a l'hora de totes les coses que li demanem, sempre fa molt de cas, i les magnífiques fotos de la Irene Marriera, que es donen molta vida en totes les peces i que realment, gràcies a ella, llueixen magníficament bé. Jo no sé, què més comentar? A veure, sí, el que voldria comentar és que tenim el catàleg, que afortunadament té una exposició i poder disposar de catàleg és fantàstic perquè tota la feina que fas queda fixada aquí per sempre més, però recomanar a tota la gent que no hagi vingut a l'exposició encara, doncs que no se'n refiï del catàleg, que no només podrà veure el catàleg, sinó sobretot, si no ve a l'exposició, la majoria de puntes que hi veiem, que són el 99% dels casos, doncs no pertanyen al museu, venen de fora, ens venen de Montserrat, de l'abadia de Montserrat, de la catedral de Girona, de la confraria de la Macarena, de la Sevilla, del Museu de Badalona, d'una família particular de Torroella. Mira, aquí estem veient aquí les estovalles aquestes que ja comentes. Exactament, aquestes que venen de Torroella de Montgrí, i aquestes sí que no surten mai d'aquesta casa particular. Les estovalles d'altar de la casa Espriu, de la família Espriu, una peça extraordinària que a partir d'aquesta exposició hem pogut documentar més, hem pogut trobar els patrons, les matrius, el disseny d'en Marià Castells. És una peça única. Per tant, qui vingui, la catedral de Girona també ens ha deixat peces, a banda de la Nuri Coll, de la Carme Roig d'Arenys de Munt, amb un Redfi excel·lent també. El treball de la Carme meravellós. Per tant, sí que el catàleg està molt bé per mirar-lo a casa, per gaudir-lo al sofà, però s'ha de venir a l'exposició per veure aquestes peces in situ, perquè un cop es tanqui l'exposició tornaran a casa seva i moltes d'elles, la majoria del temps, estan guardades a les calaixeres de les cases particulars que ens ho deixen o
a les reserves dels museus del Museu del Disseny, també. Des d'aquí també agrair a Pilar Vélez i a la Sílvia Ventosa per tota la seva col·laboració en deixar-nos 3 peces molt boniques de Redfield. Per tant, sobretot, fins al desembre hi ha temps, o a principis de gener, no ho sé, això ara... Sí, ara fins al desembre estem treballant perquè l'exposició prorrogui uns mesos més, donada la situació que vam haver de tancar, vam tornar a obrir en condicions de restriccions. Pensem que és important fer-ho. De moment, la majoria dels prestadors ens han donat l'ok. Per tant, esperem mantenir aquesta exposició fins al maig. Jo penso que jo ahir recordava que un dels moments més bonics d'aquest any per mi va ser precisament la inauguració d'aquesta exposició. Va ser un dels últims moments en el que vam reunir un munt de gent, tots abraçant-nos, tots tocant-nos, petonejant-nos sense saber el que ens estava a punt d'arribar, però que va ser un moment molt alegre i que això ho recordarem sempre, després d'uns dies difícils com van ser els de la Glòria. Però bueno, estem aquí per animar-vos a que vingueu a veure l'exposició. Si no teniu l'oportunitat de demanar-nos aquest catàleg, sabeu on estem, al museu, ens podeu trucar, ens podeu enviar un correu. I jo no sé si hi ha preguntes, no sé si les podem veure, si des de la nostra realització podem contestar alguna pregunta. I si no tenim preguntes, no sé, jo donaria gairebé pràcticament per tancat aquesta presentació. Ha estat difícil de fer, com tot està sent difícil en aquests temps, però que gràcies a l'ajut i a la col·laboració de molta gent, les coses surten endavant. Sembla que veig la Rosa Maria. Diu la Rosa Maria si seria bo d'itinerar aquesta exposició. Tant de bo, Rosa Maria. Rosa Maria Provencio, la presidenta de l'Associació Catalana de Puntaires. Tant de bo, Rosa Maria. Vull dir que si hi ha institucions interessades, és complexa perquè són peces de diferents llocs i és complexa. Però, bueno, coses més difícils s'han fet. Vull dir que nosaltres estem disposats. Vull dir que si algú s'anima, aquests materials al museu sempre els guarda un temps. El que no podem guardar són les peces, però, bueno, si hi ha alguna institució que s'anima, doncs nosaltres ens hi posem. I tant, que sí. I si no, en fem una altra de Redfield, vull dir que per peces no ens en falten. I més coses. A mesura que anàvem estudiant, que anàvem investigant, perquè, clar, aquesta exposició no només l'hem fet amb peces que venen de fora, sinó que ha estat l'excusa també per regirar i per acabar començar a mirar encara molt més els fons del Museu d'Arenys, que no s'acaben. I han sortit molts temes que, malauradament, no han pogut ser tractats ni a l'exposició ni al catàleg per manca d'espai, però que... Bé, és començar, tot és començar. A veure, Isabel, què ens diu? Enhorabona per aquesta feina. Gràcies per... Preveu en traduccions, seria fantàstic portar l'exposició a Bèlgica, per exemple. Bueno, doncs sí. Començant, està en castellà també, Està en català i en castellà, com sempre. Heu de pensar que el museu és un museu d'una ciutat, gairebé una vila petita, i que realment, i des de l'Ajuntament tenim molt de suport, però, bueno, les pressupostos són. Ja ens agradaria fer-ho en anglès i fins i tot en francès, perquè sabem que a França tenim moltíssim admiradors de tot el que es fa al museu i sobretot el que són les puntes catalanes. I jo crec que sí que tindríem sortida. I Bèlgica també. Vull dir que a Can Centron jo crec que ens acolliríem, perquè tenim bons amics allà, també. Afortunadament, aquest tema de les puntes, i això la Rosa Maria si em segueix ho sap i ho sap tothom, és com un llenguatge que ens uneix a tots els europeus, perquè és un llenguatge realment tèxtil que ens uneix a tots. És una gran xarxa que s'estén per tota Europa. I Isabel, que ens fa la pregunta, que viu a Brussel·les, una aranyenca a Brussel·les, que segur que ens faria d'ambaixadora, d'amfitriona de primera categoria. Nosaltres estem disposats a portar-la amb faci falta. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, sembla ser. Bueno, Jaume Miquel, si vols comentar alguna cosa abans d'acomiadar. Simplement, donar-te les gràcies a tu, a l'Ajuntament d'Arenys i a tothom que ha fet possible
aquesta exposició, en Santi, la Neus, en Pep, tots per la seva feina. La Mercè... Ui, a tants que no... No sé si he dit Mercè, he dit Neus, Has dit Neus, però bueno. Podia dir el Mercè, Loira, i sobretot a la gent que ha vingut des que hem obert, doncs la gent que ha anat passant, les visites que vam fer i la gent que s'interessa i que ens ho demana i que va passant al museu. La cultura és segura i el museu, doncs les visites que fem... Estan en un entorn segur, us animem a venir, us cuidarem molt i sempre... I ens ho passarem molt bé, que és el més important. Exacte. I jo també vull agrair a la realització de la Marta Pérez, que és la que està al darrere de tota aquesta presentació, que sempre troba solucions a tot. I això és fantàstic. Vull dir que moltíssimes gràcies també a la Marta i a tothom. I això, veniu a veure'ns i els que no podeu venir a veure'ns, encara queda per ahí un vídeo que hem fet de l'exposició en què en Joan Miquel ho parla tot molt. Parla tot no, vull dir que ho explica tot molt bé. És un petit cas. Ho explica tot molt bé i també és un bon element per veure aquesta exposició, ja que en aquests moments això dels desplaçaments també queda molt reduït. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i res més. Moltes gràcies. I adéu-siau.